Estem als Barcelonautes a l'Hospitalet, davant de l'hotel Hesperia Tower, ja sabeu, aquest superhotel enorme, molt alt, que té a sobre una cúpula de vidre. Doncs allà dalt, a sobre d'aquella cúpula de vidre, s'ha produït avui un rècord Guinness. Un noi d'Andorra, el Xavi Casas, ha vingut fins aquí amb la seva bicicleta i fent equilibri ha estat 4 hores pujat aquí sobre d'aquesta cúpula i ha entrat amb un nou Guinness en aquest famós llibre de rècords. Doncs aquí estem amb el protagonista, el Xavi Sas. Primer de tot, felicitats. Ha estat una bona fita aquesta. Sí, sí. Bona i molt difícil, més del que m'esperava. No t'esperaves... Bueno, eren 4 hores i això sí que ho sabies, però no t'esperaves que l'última estona costés tant aguantar-se sobre la bici, una cosa tan senzilla com això, eh? Sí, sembla fàcil no aguantar-se amb equilibri sobre la bicicleta, sobretot quan ho veus, veus una persona fent-ho i dius, bueno, tampoc és tan complicat, no? Ara, quan els tècnics escaladors han baixat i baixat, han agafat la bici, han aguantat 4 o 5 segons, és que sembla tan fàcil quan ho fas. I realment per un professional del món de la bicicleta que es dedica al bike trial és relativament fàcil aguantar-se amb equilibri, però 4 hores amb la mateixa posició, amb ràfegues de vent de quasi 46 km per hora, amb el sol que pica a la cara i a 107 metres, doncs es complica molt. Home, les vistes imagino que han estat maquíssimes, però aguantar 4 hores també exigeix una força mental important. Sí, aviam, les dues primeres vas distraient-te, pots anar una mica xerrant amb els tècnics, estava en contacte sempre amb tot l'equip que el tenia baix al restaurant Evo i anant mirant, gaudint de les vistes, perquè des de l'Hesperia és un hotel on tens vistes magnífiques, no? Però a partir de la segona hora ja no tenia tantes ganes de disfrutar perquè estava mal a tot arreu i anava comptant els minuts un per un fins que s'ha acabat. La climatologia era important perquè el dia escollit era avui, precisament, podia haver aixecat un dia amb pluja, amb molt de vent. De fet, el vent ha estat un dels protagonistes, no?, en aquestes 4 hores. Sí, bueno, crec que sóc un tio amb sort, no?, perquè hagués pogut ploure i ho hagués fet igual, perquè la pluja, l'únic que m'hagués pogut fer anul·lar el rècord era que el vent hagués superat els 50 km per hora. Però hem estat a punt, ha estat a 46, vol dir que és que a 50 els tècnics que netegen els vidres ja no treballen. I jo m'estic aguantant amb equilibri amb una bicicleta allà dalt, no?, quasi a aquesta velocitat. Sort que ha sigut ràfegues curtes, encara que llàstima que ha sigut a última hora, que em costava més. Però per la resta, doncs, he tingut sort pel dia, ha sigut un dia molt bo. No és el teu primer Guinness, tots fan il·lusió, això sí que és cert, però no és el primer. El que sí que és cert és que és el primer treballant l'equilibri, oi? I els altres era pujar escales. Sí, el primer el vaig fer el 2004 pujant a la Torre Eiffel, ara aquest ja era el cinquè Guinness en el que optava i el cinquè Guinness que he aconseguit. Vigents en tinc dos de pujar escales i aquest, no? Sí que jo sóc més especialista en altre tipus de reptes, no? Sobretot amb més acció. I aquest era estàticament totalment, no? I jo sempre pensava, és que jo com que sóc hiperactiu, com m'estaré 4 hores allà parat? I per això pensava, no sé si estic preparat a estar tan rato parat, no? Però bueno, et mentalitzes i saps que és per una fita que t'has preparat molt temps i al final doncs fas el que sigui. Quants quines més penses que et queden a la teva carrera, al teu currículum? No ho sé, és que passa que jo vinc una mica al dia, no? A mi hi ha coses que em fan molta il·lusió de fer, ara per ara el que tinc al ment era això que s'ha aconseguit i Dubai, que ara us explicaré si de cas. I més endavant se m'ocorriran coses que tinc en ment que potser no les faré mai o potser un dia se'm presta l'ocasió i les faig, no? I ja que ho faig, fem-ho com a rècord Guinness perquè és un títol que interessa als patrocinadors i als mitjans i després, doncs, algun me'l proposen, alguna vegada algun patrocinador em diu, escolta'm, i això ho podries fer? Llavors mirem la manera de fer-ho. Quants Guinness tens al teu palmarès? Ara aquest és el cinquè que trenco, però el que passa és que el del de pujar escales me l'han pres i jo l'he recuperat, és a dir, actualment ara en tinc 3. El de pujar escales, que és meu, el de saltar persones, que és meu, i el d'equilibri, que és meu. 3, hi ha 3. I el proper, penses que l'aconseguiràs a Dubai, ara que ens anomenaves aquesta ciutat? Per què? Perquè quan puges escales, puges edificis, he pujat a Jin Mao, a Xangai, que era la segona torre més alta de Xina el 2008, la quarta més alta del món, per sobre d'això hi ha la Torre Sears, que està a Chicago, les patrones de Kuala Lumpur, el Taipei, i ara ja hi ha el Burj Khalifa, que està a Dubai, i això és l'Everest, com si diguéssim, per qualsevol escalador pujar allà és com pujar l'Everest per mi, no? Sent especialista no em puc retirar sense pujar la més alta, i a la que tingui l'oportunitat ho faré. Com s'entrena un especialista en aquest tipus de fites, en un gimnàs, t'entrenes en torres de veritat, com això? Ens busquem bastant la vida. Jo crec que el més important és treballar l'aspecte psicològic. Sempre que fem qualsevol tipus d'esport o d'exercici que no tingui res a veure amb la bicicleta,
ens marquem objectius complicats perquè jo arribi a patir per aconseguir l'objectiu, no? Llavors és una miqueta una manera de pensar, no? I de viure. Per arribar aquí he de patir i sé que cada cosa costa, no? I després físicament cada esdeveniment el preparem molt, de maneres molt diferents. El que és pujar escales, per exemple, d'aquí al desembre he de perdre 12 quilos ara, perquè he de ser molt més lleuger, és un repte molt diferent que aquest. Aquest tenia que tenir més muscle per aguantar estàticament parat i l'altre ha de ser més lleuger, no? Per tant, fem entrenos diferents per adaptar el cos a les necessitats del repte. Aquesta nit com dormiràs? No ho sé, faré moltes voltes, però estic molt cansat, em passa, no estic còmode de cap manera, em fa mal. Ara estava estirat al llit i em feia mal el peu, la mà, encara se m'adormen aquests dits d'aquí i ha passat una bona estona, no? Dormiré content, però no descansaré fins d'aquí un parell de nits segur. Nosaltres anirem seguint la teva carrera, veurem, espero, imatges boniques a Dubai al següent Guinness. Esperem que així sigui, moltes gràcies. Home, esperem que no sigui l'últim, no?, i que pugueu seguir-los. A mi jo encantat que, aviam, sou un dels motius pels quals puc anar seguint fent rècords, no?, els mitjans i els patrocinadors hi són, i si m'aneu seguint jo encantat. Gràcies. Gràcies.